és el vent. No, Rob, primer l'has de dir el salt. Que la llibertat que ens comprèn se'ns torna per encantament, treballs, diners, sotmetiment, sempre el mateix, portar-se bé, segons un bé que jo no sé. Qui el defineix? Jo no, sisplau. Jo no sé res, deixeu-me en pau. Deixeu-me estar, deixeu-me sol. Que la llibertat fa el que vol. Com per exemple ara, que em fa rodar el cap tant que se me'n va tot per culpa de les torrades, per recordar coses passades de l'antiquíssim temps de l'ou. Yeah.
sóc, seré viu. I si no sóc, qui serà el viu que em vingui a explicar que estic mort? Thank you.
per llocs més alts, pels seus camins elementals, més enfora, més endins, pels seus eterns quatre camins de terra, d'aigua, d'aire i foc, que sempre, marcats amb el toc del teu trapasser que és